cançons com aquesta, que ja formen part de la història musical eivissenca, prenen una nova vida ara en un format que les farà encara més majestuoses. 50 músics formen l'Orquestra Simfònica dirigida per Franco Goyós, que portarà els temes més coneguts de Ressonadors a una dimensió completament nova fins ara. Li vaig presentar en el director, en Franco Goyós, i vaig presentar com una cosa que bueno, jo no havia fet mai arranjaments i li vaig dir bueno, que em digui a ell si això funciona o no funciona. A ell li va agradar i em va proposar pues, fer-me un concert simfònic. I aquí una mica pues, ja el vaig enredar o ell es va deixar enredar i aquí estem. 3 anys cuinant els temes per preparar una nit que prometen que estarà plena de sorpreses. Per jo Ressonadors és una cosa així, una cosa que hauríem de fer poques vegades i que siguin el més especials possible. 3, ei! I quan les vaig escoltar, com quasi totes les maquetes que m'han anat enviant-me, el que em fan és plorar. No sé per què, Ressonadors, aquest concert em fa plorar, però d'emoció. És a dir, és una sensació de... I sempre quan m'enviava alguna cosa nova era com li enviava un WhatsApp o un missatge o el que fos. Ja m'has fet plorar una altra vegada, no? És molt emotiu. Ressonadors ja va transformar les cançons populars eivissenques l'any 2008 amb la publicació del seu primer disc. Ara prometen que aquesta serà una nit plena de màgia.